Clínica Dental Riu, una clínica familiar. Atención personalizada en todo tipo de especialidades. Atendemos urgencias, financiación a medida. Ven a conocernos, estamos en la Plaza de las Palmeras, justo enfrente del Ayuntamiento. Y recuerda, la primera visita es totalmente gratuita. Clínica Dental Riu, y sonríele a la vida. Els nens i nenes guanyadors del Premi Llegir té Premi han rebut un guardó a la Biblioteca Francesc Pujols. Aquests premis els atorga la Generalitat, el Departament de Cultura, i són els nanos que són molt i molt lectors. Cinc nens, la Vera, la Estela, la Irene, el Mateo i un petit que no ha pogut assistir a la recollida del premi han llegit una xifra de 20 llibres llegits, cosa que és molt rellevant. Un hàbit de lectura que defensa el regidor de Cultura, Andreu González. El llibre és font de plaer, és font d'històries molt, molt interessants i té un ritme que fa que sigui diferent, no? I anar més enllà i trobar la informació. Bé, avui dia els nanos, a banda de veure les tauletes i d'informar-se a partir del TikTok, farien bé d'informar-se amb mitjans com aquest, no? I d'informar-se amb mitjans convencionals que poden fer una anàlisi més seriosa de la realitat. També ha exposat certs problemes amb els llibres electrònics. És veritat que el llibre electrònic aquí està sotmès a una pirateria molt alta. En altres països no passa tant, i això doncs, té influència en els creadors, perquè no els permet viure de les seves creacions. La Biblioteca de Martorell compta amb una agenda d'activitats, hora de compte en anglès, tallers, sortides, a més de 43.000 documents, més de 100 títols de revistes i més de 5.000 documents audiovisuals.